tractar amb un nen de 2 anys que amb un nen de 10 anys a l'hora de plantejar una resolució d'un conflicte, a l'hora d'enfrontar-nos amb una qüestió. Tots els que teniu fills una mica això ja ho veieu, que de vegades quan intentem explicar amb lògica coses a nens de 4 anys doncs no ens entenen. Per un infant que té 4 anys que es troba en l'estadi de les operacions concretes, per exemple, doncs per ell és el centre del món. Hi ha un pensament egocèntric en què sent que tot gira al voltant seu, que els altres també pensen com ell i li costa posar-se en el lloc dels altres. Un infant ja sap fer una cosa o té les capacitats i habilitats per fer-la, no permetre-li fer. Des de penjar-se una barra fins a posar-li l'entrepà a la bossa cada dia al matí. De vegades realment la pressa és una mala companya amb totes aquestes situacions. Quan entrem en conflictes va bé tenir temps. Quan anem amb presses, de vegades més val buscar distraccions cognitives i no entrar en un conflicte perquè no podrem resoldre'l de la manera que volem. Una idea que podem